Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Chove. Amb vosaltres els dimarts de 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes de nou al penúltim programa de la temporada. La setmana passada vam estar Carlos i jo parlant sobre els jocs de taula i crec que vam recordar molts bons moments jugant a ells. Però avui m'acompanya el senyor Jorge. Com estàs, Jorge? Molt bona vesprada, Teru. Què tal? Així, amb molta calor, que com se nota que ja arriba l'estiu. Ah, sí. No, però sí, dic, està bé, eh? Ja sí. fa una... Mira Felipe, quina cara d'orgullós. Diu, home, sí que està de lujo, de veres. La temperatura ideal, però sí, ja se nota que ve l'estiu i arran de que ve l'estiu venen ells... A finals de curs. Claro, s'acaba el curs, s'acaba el col·le i què millor que celebrar una festa que ha sigut tradició, jo crec que, no sé, tu què penses quan ha sigut el primer fi de curs? Això serà més anys, això serà... Qui va ser el que va dir anem a fer un fi de curs? No sé, tio, li agradaria molt la marxa, segur. Sí, li agradaria molt. I ma mare jo li he preguntat, mama, tu recordes algun fi de curs dels teus? I diu, sí, però no el recordo amb molta alegria. I li dic, ui, per què? Diu, ella anava a les monges, com suposa la majoria dels nostres pares. Diu que un fi de curs, la seva mestra, la monxeta, els va dir, ale, anem a ballar el lago de los cisnes. A la quina cançoneta. Però és que, diu ma mare, jo pensava que mos ficaríem allò de ballet o algo, però no, diu que en el mateix uniforme del col·le estaven allí fent el mongolo i ella té molt clavat en el cap que la gent s'estava rient molt d'elles. Home, és que això és molt traumàtic, que diguen eixa cançoneta. Home, però és que és molt graciós. No se riguen, no, perquè no era una escola de ballet professional, la veritat, però diu sí, ho recorda i diu que la monxeta els dia seguiu, i elles en la cara de no. Pobres. Bueno, les festes de fi de curs, de què es tracta? Sabries explicar a l'audiència més o menys quina dinàmica té? Pues comencen que primer les xiques pues, preparen una coreografia o una obra de teatre i la van preparant durant... La setmaneta, les 2 setmanetes antes. Sí, y después pues ya ixen y canten y de normal pues cuando ya acaben, con si fuera per gratificació li donen un regalet y después... Sí. Després, a continuació, el soparet, el gelat, i després el que més li agrada és allí quan li fiquen el meu imatge que anen a d'excursió. Sí. Està molt bé. Jo el recordo molt de carinyos que tots els fi de curs. Primer, és molt típic els playbacks. Solen triar la cançó que més ha sonat durant tot el curs, no? Les típiques... Sí, les que més estan aixina de moda. Sí. En la meva època estigueren molt de moda les Spice Girls i els Backstreet Boys. Si no hi havia 2 o 3 que eixien d'això, no... Eren prou famosos, o sigui, tots sí que es volien eixir d'això. Sí, això eren de la nostra època. Després recordo també una mini actuació que van fer com si estigueren jugant a tennis imaginari, que va estar molt graciosa, aquesta actuació. Sí, crec que la van fer en primer d'ESO, teníem 12 anys. I què tenen aquestes actuacions? Que han d'assajar, i els xiquets li fiquen molta il·lusió, perquè és com, mireu que artistes som, perquè vulguem o no, jo crec que tots portem un mini artista dins de la mostra. Sí, mos agrada que ens aplaudisquen quan fem tal, i els assajos són molt importants i també un mal de cap per als papis. Sí, pagamu, pagaball. A veure qui pot a esta hora, pues el meu fill no pot perquè té no sé què, pues jo tampoc puc perquè no... I al final... Després arriba la veritat i... Ix bé, sí. És bé, perquè se concentren i diuen, ui, que això és seriós. Ho donen tot, ixe dia. Clar. Una altra cosa important és el vestuari i els accessoris. Ojo, que canvia molt una coreografia vestit normal en l'uniforme del col·le. Anar en el teu, que si vaqueret, camiseta blanca... Sí, de guapet. Claro, de guapos, claro. I això fa molt de comboi als xiquets també. A mi m'encantava, la veritat. I què més? Els nervis. Com n'hi ha que afrontar els nervis? Ui, això és el pitjor, Perquè n'hi ha xiquet que, ai... Total, al final estem en família tots, no? Pues sí. Doncs jo recomano, per als que vos fiqueu molt nerviosos,
respirar de forma profunda i pensar això, que és un xoc, que se ho aneu a passar bé. Va, Felipe, tu eres un expert en controlar els nervis ara que pense, no? Com diu? Tu què fas per a controlar els nervis davant d'una actuació? Els nervis és algo que la veritat costa molt de controlar. No, ja no els nervis, sinó l'adrenalina. L'adrenalina. És més, jo recorde a una cantant fa molts anys, quan jo cantava en una sala, que li dien Julita Díaz, i li dia, Julita, tinc la punta dels dits xelà. I estic nervioset i diu, és que si no fora així no series artista. Ja. Me dia, o sigui, això va dins del pack de ser o no ser. Si un cantant o qualsevol artista ixa un escenari i no està nerviós ni té adrenalina dins, te puc dir que ixe no és artista. Correcte. O sigui, però una volta estàs ja... Parlant amb famosos, que també he comentat el tema, i estan molt nerviosos, tots, per molts escenaris que hagin xafat. Ja. Hasta que tu no cantes o fas la primera hasta que no passes els primers minutets que ja te trobes còmode. I veus la resposta del públic, és quan ve a passar tot, però tots. És una cosa incontrolable i necessària. Sí, correcte. Però se pot dur d'una millor forma o de pitjor forma. Una altra cosa és el pànic escènic. Això ja és més perillós. El pànic escènic te pot fer que no cantes, que te se'n vagin les lletres del cap, te quedes en blanc totalment. Això ja és pitjor, això ja és dolorós. Sí, però jo crec que els xiquets no tenen pànic escènic. És més el nervi de... Ai, que estan tots els papis mirant-nos. Clar, forma part també, o sigui, des de xiquets forma part, encara que els xiquets t'assegura que ho porten millor que els majors. Sí, segur. I després la cara de satisfacció que tenen, és molt bo. I no res, després de les actuacions, tant des de 3 anys com els de 12, fan un sopar de xermanor, no? Papàs, fills... Sí, la de la classe, els amics de la classe i els pares de la mateixa classe. És una velada molt agradable, jo crec, no? I els xiquets ho passen molt bé. Doncs ja hem fet la introducció del fi de curs. Tu recordes algun fi de curs en particular, Jorge, que te comentava antes? Una xina que... Me recordo una cançó, pas que ara no me'n recordo molt, però jo me recordo que cantaven i jo me quedava i jo dic, jo ara que cante, me tocava a mi i jo dic, ara que cante, i no sé, vaig inventar-me la cançó i aquells se reïen i jo dic, no ho sé. Te quedares en blanc i improvisares, no? No sé. Jo recordo un fi de curs, perquè antes es feien en el nord de Feliu, crec. O sigui, me ve a mi al cap, però bueno. El meu germà, disfressat de pitufo maquinero, mira que risa feren tota la classe. Ai, és que... I crec que encara tenim el disfraç guardat i tot. Estarien guai. Ai, estarien molt graciosos, tenim fotos i era espectacular. Doncs ara, per a continuar, he llegit una cançó que es diu Como un fan, de la Casa Azul, que me encanta i és molt divertida. ¿Qué quieres que te diga? Que mi vida va genial, que todo transcurre tal y como lo pensé, tal cual, sin más, que todas mis decisiones pasan por un autotune de aciertos. ¿Qué más da si no lo vas a escuchar? ¿Qué quieres que te diga? Que escogiste lo mejor, que ya no quedaba amor, que no me merecías porque eras lo peor, que tengo 1000 ilusiones, que ya no queda ni un gramo de pena. ¿Qué más da? Nunca supiste escuchar. ¿Qué quieres que te diga? Que el tiempo va a mejorar, que el gobierno está fatal, que el Barça hoy ya ha vuelto a pinchar. ¿Qué quieres que te diga? Que sin ti no puedo más, que mi vida se rompió cuando te fuiste sin pensar, que nunca más me iba a recuperar, porque cuando tú jugabas yo creía que lo que hacías era amar, y mientras yo me enamoraba como un fan de tu voz, de tus amigos, de tu ropa y de tu manera de mirar.
diga que prefiero pasear por la playa y escuchar a Billy Joel, quizás a Ben Folds Five, porque sé que tú los odiabas, no eran suficientemente indies. ¿Qué más da? Tú siempre fuiste lo más. ¿Qué quieres que te diga? Que el trabajo no está mal, que cerraron el local donde solíamos tocar. ¿Qué quieres que te diga? Que me arrancaste el corazón y hoy se te ocurre venir a pedir perdón después de un siglo o dos. Nunca más me voy a recuperar, porque cuando tú jugabas yo creía que lo que hacías era amar, y mientras yo me enamoraba como un fan de tu voz, de tus amigos, de tu ropa original, de tu habitación, de tu portal, de tus discos viejos, de los Clash. De toda tu maldad, de toda tu maldad, de toda tu maldad. Esta cançó te la fiques per netejar i vas a tope. Neteges la cançó, neteges la casa en 5 minuts. Ahí els cristalls, escures, no sé què, no sé quantos. Sí, sí. És, torno a repetir, la cançó es diu Como un fan de la Casa Azul. A mi, repetís, m'agrada molt, me fica molt contenta, no sé per què, és que estan a tope. I bé, i ara comencem amb les curiositats i les endevinalles que tenim per així apuntades. Tu què has dut? Tu tenies... A veure, espera. Jo sí tinc de tot. Sí, tenies unes endevinalles molt guais. A veure, sí. Dime. Mira, dic una. Te la dic i te la torne a repetir. Te la dic 20 vegades si tu no l'has pas dit. Què t'ha paregut? Ai? Ja t'ha pillat. Espera, torna-la a dir. Te la dic i te la torno a repetir. Te la dic 20 vegades si tu no l'has pas dit. Però què me dius? No ho pille. Te la dic, te la torno... No, què me dius? La tela. No ho pille! Ah! La tela. Com estàs, Teru? Ai, això és que no he berenat fort, ara. No. És que menjar més colacao. No, sí, perquè no he berenat, ara que pensem. Malament, jo sense berenar no soc persona. Te la dic, claro, la tela. Claro. No havia caigut. No pot ser, això, Teru. Una altra, va. Estan en una part del cos, són de color blanc, serveixen per a tallar i s'han de cuidar. Són del cos. Del cos. De color blanc. Serveixen per a tallar i s'han de cuidar. I són importants. Me farien falta per berenar? Sí. Les dents. Correcte. En això sí que has estat atenta. Ahí sí. Ahí sí que has estat atenta. L'altra és que no em pogué liar-se-ta. L'altra era molt difícil, Això era de respuesta involucrar, es la de como en este banco hay un... Está ocupado. Claro, sí, era igual que això. Val, i a mi m'agradaria dir alguna curiositat. Tu veig que també et portes moltes curiositats. Mira, jo haig de dir-te una. Va, dime una, va. Que les teves jo sempre sé que són bones. Sí, mira.
Vale, el 92% de les persones en algun moment de la seva vida han tractat de tancar la nevera lentament per a veure quan s'apaga la llum. Claro, Tu ho has fet? claro, normal. I perquè no te sentís quent també, de no tancar-la també. Ja, però jo sí que la primera volta que vam tindre una nevera amb llum, perquè abans no teníem, era sense llum, la primera volta és com, però com pot ser? I era xicoteta, però no ho entenc. I claro, sí, vaig fer ahir la prova. Clar, tenir un botonet i tal. I una altra, va. Esta és curiosa. Un estudi revela que veure la fotografia de la persona que més estimes pot reduir el dolor fins a un 44%, tal com ho fa el paracetamol. Claro, la foto ja te la transmitís algo, ya te Claro, transmitís... el amor, Claro, el te amor lleva el dolor, te lleva el dolor. lo cura todo, no? Claro, el amor. I a veure quina curiositat tens tu per ahí. Els peixos xinos mai s'avorreixen perquè la seva memòria dura 2 segons. Ja és com si tornarem a néixer. Això també ens podria passar a nosaltres, perquè n'hi ha vegades... No, a més uno li passa, Sí, segur. Que encara que s'apunten les coses s'obliden de la llibreta on tenen apuntades les coses. Què més? Una altra, va. Una persona en un dia pot plenar una dutxa sencera d'aigua en el sudor i la saliva. Això no m'ho crec jo. T'ha paregut? Jo això no m'ho crec. Això a quina universitat ha fet l'estudi? Això... És xino, segur. Amb el sudor i llàgrimes, una persona... I la saliva. Ai, la saliva. Ai, mare meva, no berenar, se nota. Podríem omplir una banyera? Sí, en un dia soles, què te pareix? Però quin tamany de banyera? I ja m'has pillat. Clar, o sea, mos han pillat ahí als dos. Xicoteta serà. Home, què digo jo? No? Home, si és gran, mare meva. Tens una altra per ahí? Apuntar? I si no, dic jo una altra. Mira, Deixa't una altra, va. els tigres, t'agraden els tigres? 3 tigres i un tigre. Doncs la llengua del tigre és tan aspra que pot llevar, ojo, la pintura d'una paret d'una llengüeta. Els gats la tenen aspra, no? Pues imagina't el tigre. Pues això serà pitjor que si te mitges un caqui verd. Ara, mira, pues igual, ara que estem tots pintant les piscines i rascant-les i tal, porteu-se un tigre, veureu que pressa acabeu. Però no, jo vaig a buscar-lo per la meva. No mala idea. Vaig anar a buscar-hi uno. I mira, una supercuriosa que m'ha encantat. En l'antiga Grècia, llançar una poma a una dona era considerat una proposició de matrimoni. Que senzill? Això de passar-ho mal i ficar-te de genolls i... És fàcil, una i poma. tal. Una poma, pen, pam! Lo peor si li pegues al cap, entonces ja pensa mal. Ja diu, este ara va per mi. Ai, Paula, m'imagino la situació, seria prou còmica, Hey, Paquita, vols casar-te amb mi? Pam! Pomar l'ull. Jo no volia pegar-te al cap, Ai, però n'hi haurà que s'hi fica nerviós i no acertarà. Vale, tinc una altra. Quan estàs feliç, disfrutes de la música, però quan estàs trist, entens la lletra. Clar. Dones, o sea, dones més atenció a la lletra, la entens quan estàs trist, perquè penses, tens ahí pensaments, i quan estàs content és com que disfrutes més de la música, de la melodia. És de lògic, en veritat, Sí. M'ha paregut guai. I no res, tens algun embarbussament per ahí per anar finalitzant? Sí, te'n diré uno. A veure. Una tauleta ven en triquadradreta, mal en triquadreta, ves a buscar en triquadrador que te la entriquadre. Millor si està l'entriquadrador que l'entriquadre, que l'entriquadre quadre a la seva manera. Calla, jo això vull dir-ho també. On està? Ah, sí, una tauleta, vale. Una tauleta ben entriquadrada, molt bé, m'ha eixit superbé. Sí, ja l'has dit. Perfecte, millor que jo. Doncs mira, ja hem acabat el programa del fi de curs. Però, en sèrio s'ha acabat? Ja s'ha acabat. No pot ser. Sí. Sí, que estava jo passant-me-ho així. Ai, mira, però lo bueno dura poco, ¿no? Com era? Sempre passa el mateix. Com era la dita? Lo bo s'acaba pronte. Exacte. Lo poco es bueno y lo mucho cansa o algo así, ¿no? Lo poco gusta, lo mucho cansa. Exacto, ahí. Menos mal que está Felipe, si nos quedo yo así como... Per edat estava obligat a saber. Bueno. Tampoc n'hi ha tanta diferència. No, 4 anyets. Això m'ha alegrat molt. Això que has dit m'ha deixat molt content. Ai, és que... A l'any que ve tornaràs.
No sé, gràcies, Belme. Home, jo espere. Bé, doncs, espero que vos hagi agradat el programa d'avui, que vos hagi dut a l'infança quan preparàveu els vostres fi de curs. I no res, el pròxim programa, l'últim de Casa Papallones de la temporada. Ja s'acaba això? Mare meva. S'acaba. Però bueno, per l'estiu. Tornarem en millors coses. Clar. Així que vos desitjo a tots una bona setmana i fins la pròxima. Adeu. Adeu.